va pregar el dijous de Ginebra i ara han vingut a ser homenatge se va mon pare. Pues d'una part, però és que no han fet mai res, ara fan alguna cosa, però no en parlen mai ni han fet res de tot això així. I jo tinc la meva germana que ha estat ara allí a visitar el camp. Antes de Nadal va estar allí, se'n van anar a posta a veure, a visitar-ho tot, li ho han explicat tot, i li han fet unes fulles que ho han enviat, i la meva germana vol vindre, i quan vingui li ha dit jo que porti els papers que té, a afegir que el que li feien a mon pare i tot això, que ahir li arrencaré les ungles de les mans i tot, li trencaren totes les dents allí en Alemanya. I jo no sé, no sé què dir. Sé coses, però ara no me se'n va. Sap? Així no és que ella sofri molt, ell també. Quan va eixir del camp de concentració de Buchenwald, pesava 47 quilos. Així no és que li pegaren molt en el cul, diu que no tenia galtes del cul. Així no és que, mira, jo què sé, que vols que te diga més. El dissabte 26 de gener es celebra el Dia Internacional de Commemoració en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust i la Prevenció dels Crims contra la Humanitat. Hem volgut reunir-vos avui per a un acte entranyable per a poder recolzar aquelles que patiren, en cas de concentració i extermini nazi, la falta de llibertat i el maltractament, quan el seu delicte va ser convertir-se en defensor de les llibertats democràtiques, junt amb molts altres per ser dissidents polítics, homosexual, d'ètnia gitana, catòlics o jueus. Ja han transcorregut 79 anys des d'aquell 26 de gener de 1945 en el qual es va produir l'alliberament del camp de concentració i extermini nazi d'Auschwitz-Birkenau per les tropes soviètiques en el marc de la Gran Guerra Pàtria o Segona Guerra Mundial. Les enormes atrocitats realitzades per l'home contra l'home en el passat consten de concebre en l'actualitat, ja que la vista del passat emmalteix d'una cataracta congènita que ennuvola la visió fins no poder veure. La maldat institucionalitzada s'escapa de l'enteniment dels homes de bé. Avui se commemora precisament la memòria en les víctimes que van patir l'Holocaust nazi en l'època de la Segona Guerra Mundial. Alguns d'ells valencians, com s'han llegit així els noms que teníem en aquesta plaça, és precisament perquè és la que tenim per a la memòria d'aquelles persones. Ahí estan els noms dels que van ser els sirenys. Per no perdre la memòria i que no torni a passar. Tot sempre s'ha dit que el que no té la memòria històrica que ha passat, no sap què ha passat en el passat, està condenat a repetir-ho. No? La idea nostra és que sapiguem que això no té que tornar a succeir. Les causes que van dur a aquest tipus d'atrocitats i que no tornem a caure en el mateix. No?
Sense memòria no hi ha democràcia. I nosaltres de l'Ajuntament tots els anys celebrem aquest dia perquè és molt important que aquest tipus de tragèdies no torni a seguir, no? I també denunciar també les guerres i els genocidis que s'estan produint, inclús ara en l'actualitat, com pot ser en Gaza, no? Fonamental, aquest tipus d'homenatge com altres que se fan al llarg de l'any en record de les víctimes tant de la dictadura de Franco, de la Guerra Civil, com del nazisme, és importantíssim que de les institucions públiques estiguin al costat de les víctimes i sobretot no perdre la memòria. La memòria democràtica, la memòria històrica són fonamentals per al desenvolupament de les persones.